Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Que ens esteu seguint. Aquí un altre punt de trobada, una altra trobada amb els catalans de l'exterior, dels casals, de Casals en Xarxa. Aquesta xarxa que estem impulsant des de fa ja més d'un any i mig i que us estem molt agraïts a tots per tota la força que hi esteu posant i doncs, per empoderar-nos per aquest projecte que ens fa tanta il·lusió. Llavors, res, molt agraïts a tots, especialment a Josep Cruanyes i Tor, que ens fa molta il·lusió tenir-lo avui aquí. Moltíssimes coses, ja ho llegireu després a la seva presentació. Historiador, advocat, a la Comissió per la Dignitat, Creu de Sant Jordi, i que ens parlarà també d'algunes qüestions que tenen relació amb el continent americà, d'on va néixer aquest projecte. Molt benvingut. Com sabeu, ara mateix estem transmesos per les xarxes dels casals de Guayaquil, Quito, també de Paranà, en directe, canal de YouTube de Guayaquil, els Facebooks de Paranà i de Quito. Agraïm molt la transmissió que sempre ens fa de forma extraordinària doncs, el casal de Guayaquil, avui a les mans de la Cati Santa Maria, que ha estat instruïda per Santiago, que es troba a Catalunya ara mateix, seguint-nos també, perquè el dissabte tindrà, juntament amb la Neus Tosset, doncs l'honor de rebre el Premi Batista i Roca. Però igualment està aquí, és aquí. I doncs res, molt, molt contents de tenir un altre punt de trobada. I bé, doncs, també, sense oblidar, doncs, d'agrair a la tasca feta i sumar-nos a la campanya de no em canviïs la llengua. El Rosario Palomino, amb aquesta campanya, a la qual ens sumem amb totes les forces de Casals en Xarxa. Molt bé, doncs, com sempre, començarem amb l'agenda dels casals. Endavant, Cíntia, des de Guayaquil. Bona tarda i bona nit a tothom. Aquesta és l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i d'altres. Avui estem de festa, la candidatura finalista del Premi Llengua Nacional. És Ràdio Amèrica Barcelona, un projecte que treballa per aprofundir els vincles entre Catalunya i la seva diàspora al continent americà. Paranà segueix amb llengua petita. Per a joves i adults, les classes i tallers de català. El Casal Català de La Plata continua amb les classes d'occità. També dicta classes de català de manera virtual. El Casal Català d'Araba al País Basc fa classes de català. Com cada dissabte, el Casal de Guayaquil fa classes presencials de català a 4 grups d'idiomes de 3 nivells. El Casal de Catalunya de Santa Fe, Argentina, ofereix classes presencials de català. El Casal Català i dels Països Catalans de Quito ofereix també classes de català tot l'any. El Casal Català de Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per adults. I també el Casal de Stuttgart té un esplai en català per als més petits. Classes de català presencial al Casal de Catalunya de Buenos Aires. També el Casal de Buenos Aires ofereix Parlem-ne, un taller quincenal per a practicar la llengua catalana. El Casal Catalunya de São Paulo ha iniciat el curs de llengua. Ara, altres convocatòries que facem als casals. El Casal dels Països Catalans de La Plata, Argentina, continua oberta la seva convocatòria per a la Coral Montserrat.
Centre Català de Mendoza, Argentina, invita a fer puntes de coixí a la seva escola de puntaires Caridad Lorca d'Esculà. I també des de Mendoza convida a incorporar-se al seu coro Montserrat Vendrell. La setmana passada vam tenir en Arquitectura i Arts, Gisela Zambrano, entrevista amb Carlos Mera, dissenyador de modes i president de Sedacmi. En Queen Ishat, el casal de Guayaquil, ens té albergínies maceradas, una exquisidesa. El casal de Catalunya de Buenos Aires, fins al 30 de novembre, ofereix el curs El franquisme en Catalunya, en modalitat virtual amb la professora Nazaret Cucciarelli. Consultes i inscripcions info@casal.org.ar. En el nostre programa Qui som, vam tenir en Rafael Hidalgo, de Radio Catalunya, Itàlia. Cinema al Casal projecta el curs de Lluís Miñarro Escudelia. I des de França, Els anys més bells d'una vida. A Guayaquil vam tenir la segona velada de Nit de poetes al Casal. A Buenos Aires vam tenir un taller de guió literari que seguirà tots els dimarts amb l'Adriana Rodríguez. I vam seguir amb Buenos Aires, que serà cada dijous, taller de teatre Puentes de la Luna, amb Carla Mafar. També vam tenir a Buenos Aires un taller d'iniciació al tango salón, amb l'Adriana i en Hernán. Al cine Club L'Orfeó vam tenir la pel·lícula Cola, Culita, Culassa, amb el cercle director Ventura Pons. En Xocolata i Contes vam tenir l'episodi Pirates. A Casals en Xarxa, en punt de trobada, vam tenir l'Antonio Baños amb el tema Situació actual del moviment republicà. També, des de Buenos Aires, divendres 12, vam tenir la periodista Verónica Brunati, corresponsal del diari Esport Parlant de la Situació General del FACB. Divendres 12, en jazz, al Casal de Guayaquil, la Ocean ens va delectar amb una nit de boleros en francès, anglès i castellà. I La Plata va avançar amb la jornada 10, restauració de mosaicos trencadis al Parc Güell, amb Anna Cusó des de Barcelona. Apunteu-vos casalcatalalaplata.com.ar. El Casal de Paranà, dissabte 13, va gaudir una tarda plena de jocs, música i poesia amb la presentació del llibre Como una niña la calle, realitzat pels gurises de la comunitat educativa Caracola, Educació Viva, Integral, Solidària i Ecològica, amb il·lustracions de Sofia Dijkman, a la seu del Casal. Barça Ràdio, des de Buenos Aires, cada dilluns a les 15 hores d'Argentina, 19 hores de Catalunya, conducció d'Alberto Calogero per AM 610 i també en facebook.com/radioam610. També des de Buenos Aires, cada dimecres, 22 hores de Catalunya, un nou episodi de Catalunya Avui. Com cada diumenge des de Guayaquil, en Queen Ishat, la Cati Santa Maria ens va presentar patates amb all i oli. En Qui som, dimarts, hem tingut la Marie Lefebvre, Fonollosa, amb el tema La Terra des de l'Espai. També, dimarts, en Cinema al Casal des de Guayaquil, hem gaudit de Tiger, de la directora catalana Anna Cloytet. I la pel·lícula Love is Strange, del cinema europeu, França i Estats Units. Aquesta setmana, avui, a Casals en Xarxa, en punt de trobada, tenim en Josep Cruanyes i Tor, amb qui parlarem de justícia universal. La jornada 11 de disrupcions, des del Casal de La Plata, tindrem Casa Batlló, conservació i restauració de les façanes amb la Neu Zapata des de Barcelona. El mateix dissabte 20, continuem amb el Catalan Sounds Festival 2021, ara amb les anxovetes. Dissabte, dia 20, l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana guardona amb el Premi Josep Maria Batista i Roca, Memorial Enric Garriga Trurols,
Adeu Catalans de l'Exterior per la seva tasca de difusió de la cultura catalana. Entre ells, els nostres molt estimats Neus i Tusset i Santiago Barreiro de Guayaquil, Ecuador, i a l'Andrea Ruiz de Guadalajara, Mèxic. També, dissabte dia 20, la Federació Internacional d'Entitats Catalanes guardona amb el Premi FIEC a dos catalans residents a l'interior de l'àrea lingüística catalana que treballen a favor de la Catalunya exterior i tenim el plaer d'anunciar que aquest 2021 serà distingits els nostres amics Germà Capdevila i Dani Gimeno. També, des de Guayaquil, en Queen i Chat, amb la Neus Tusset, tindrem xampinyones a la Liada. Xocolata i contes, en novembre l'11, amb el tema Els temps. En cinema, al Casal, des de Guayaquil, Mon Germà, dels directores catalans Martí Dolç i Joe Ryan. I després, el país convidat és Regne Unit, amb la pel·lícula Jane Eyre. Més endavant, el Casal Català de Stuttgart convoca l'Assemblea de Socis divendres, dia 26 de novembre a 6:45 del vespre, hora Unió Europea. Després, hi haurà trobada mensual de socis. I convida a una passejada comentada en català per Stuttgart, una nova activitat que ens permetrà cada mes descobrir una part de la nostra ciutat adoptiva, amb la nostra amiga i col·laboradora, Roser, i després dinarem plegats. També, des de Luxemburg, presenta l'obra de teatre Memòria de les Oblidades, a Nijmegen, escrita i adaptada per Tecla Martorell, divendres 26 en català i dissabte 27 en castellà. El 27, cinema català amb la projecció de Salvador de Puig Antic, per alumnes de català i per catalanoparlants. El Casal de Catalunya de Paraná, Argentina, convoca assemblea anual amb elecció i proclamació d'autoritats socials, dilluns, dia 29 de novembre, a les 8 del vespre d'Argentina. Serà a la seu del Casal. El 30, tindrem cinema català via Zoom, amb la projecció de Miquel Porter i Moix. I el mateix dia, des del Casal Català de Guayaquil, tindrem cinema al Casal amb la projecció de la Maleta Mexicana. El Centre Català de Kansai, Osaka, Japó, ofereix Nadal per a infants, el 4 de desembre a la 1 de la tarda japonesa. Taller per fer diferents cares per tió, dinar i berenar. Faran cagar el tió i, a més, concert de Nadal. A Luxemburg, desembre 4, presenta Tot recordant i descobrint Xesco Boix amb Noé Ribas i Àngel Davan. I al 5, farem un especial xocolata i contes des de Luxemburg, recordant i redescobrint a Xesco Boix. Centre Català de Venado Tuerto, Argentina, convida a escoltar el grup d'estudi d'Antonio Blay, diumenge 5 de desembre a les 7 del vespre d'Argentina. Ho pots trobar a casalenxarxa.cat perquè publiquem les teves activitats presencials o virtuals. Comparteix el teu cartell al correu electrònic agenda@casalenxarxa.cat. Fins dijous que ve. Moltíssimes gràcies, Cíntia. Com veieu, m'havia oblidat que de la RAP, moltes felicitats en Germà i tota la tasca que fa la RAP. A Ràdio Amèrica Barcelona també transmet aquest programa cada dimarts, cada dimarts a les 11 de Catalunya. Què més? I una altra activitat important que tenim aquests dies és el que el diumenge hi ha el cinema Casals, el cineclub de l'Orfeó, també, amb l'última pel·lícula d'aquest cicle d'en Ventura Pons, que serà Forasters, i igual, també podreu tenir fòrum amb ell. I un altre esdeveniment que no hem tingut temps de posar a l'agenda és que l'Institut Obert de Catalunya està en fase d'inscripció pels seus cursos de català per als joves residents a l'estranger de 12 a 17 anys fins al 24 de novembre, fins dimecres que ve.
Són cursos pensats perquè els nostres joves adolescents doncs, puguin aprendre sobre la cultura catalana, tinguin aquestes bases sobre escriptors catalans, aquestes bases que a vegades són difícils d'agafar des d'aquí, des de l'exterior. Molt bé, doncs passem ara sí al convidat, que l'hem fet esperar una mica amb l'agenda. I bé, doncs la presentació la farà en Martí Ferran des de l'Orfeo de Mèxic. Endavant, Martí. Moltes gràcies, Cristian. Benvingut, Josep. En Josep Cruanyes i Tor, nascut al Masnou, Maresme, el 1952, és advocat i historiador català. President de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, del que n'és membre. Treballa des de fa temps en la defensa dels drets lingüístics dels catalanoparlants. Ha impartit cursos i conferències sobre la història contemporània de Catalunya, la propietat intel·lectual i els drets lingüístics. Ha sigut un dels principals promotors del retorn de la documentació confiscada per la dictadura franquista a Catalunya, tant a través de la Comissió de Dignitat com amb la publicació del llibre dels papers de Salamanca, l'expoliació del patrimoni documental de Catalunya 1938-1939. El 2006 va rebre el Premi Nacional Joan Coromines, juntament amb Toni Strubell, lluirat per la Coordinadora d'Associats per la Llengua Catalana. El 2004 fou nomenat president del Consell Assessor de l'Agència Catalana de Protecció de Dades Personals. El 2006 li fou atorgat el Premi d'Actuació Cívica per la Fundació Lluís Carulla. El 2018 fou elegit vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana. El 2018 va rebre la Creu de Sant Jordi per la seva valuosa contribució a la defensa dels drets lingüístics del català, com a president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics i secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell d'Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació. Estic, vaja, molt content de poder ser present aquí i parlar amb tots vosaltres i amb tots aquests els casals que d'arreu del món doncs, connecten amb aquesta missió. I us vull comentar, diguem, fer una reflexió, un comentari, sobre, com deia la presentació, la justícia universal. Una de les tasques, diguem, que jo he participat i segueixo participant és, d'alguna manera, la memòria històrica en relació a la dictadura franquista. I en aquest sentit, doncs, és tota la tasca que vam fer doncs, de la Comissió de la Dignitat per recuperar aquesta documentació que havia estat requisada i que l'Estat es resistia a retornar d'una manera sorprenent, sobretot pel fet d'haver estat una requisa feta amb motiu de la guerra, diguem, del triomf de les tropes franquistes, i que es va fer per utilitzar aquesta documentació i la informació que tenia per fer la repressió política que doncs, va viure Catalunya des de la postguerra doncs, fins a la fi del franquisme. En aquest sentit, avui precisament, aquests dies, hi ha un fet relacionat amb el que és la justícia universal, que la justícia universal ens lliga a Catalunya amb Argentina. El fet que l'Estat espanyol es resisteix a jutjar els crims del franquisme ha sigut a través de la justícia universal que un tribunal d'Argentina ha obert una causa per aquests crims del franquisme, donant una lliçó en l'Estat espanyol, que darrerament doncs, ha fet processat amb un antic ministre franquista, Martín Villa, que va ser responsable doncs, de la repressió durant el temps que ell va estar en el govern franquista, en els darrers temps del franquisme i els primers temps de la transició. És important comentar que durant molts anys els governs espanyols es miraven per sobre l'espatlla els pobles d'Amèrica que es sortien o estaven en situacions de postdictadura
donant-los lliçons del que havia de ser el que deien que era una transició política, com s'havia de fer una transició política. Nosaltres ja dèiem que allò no tenia realitat, però els fets han demostrat que aquests països el que han fet és donar a l'Estat espanyol una lliçó del que és la transició cap a la democràcia i, diguem en aquest sentit, el judici dels crims de les dictadures. I això a Argentina doncs, és un cas paradigmàtic i segurament no per això, precisament per això es va crear aquest tribunal. Aquests dies, ahir mateix, s'està discutint una nova llei de memòria històrica a l'Estat i una de les reivindicacions, sobretot dels partits independentistes catalans, és que es pugui fer veritablement justícia envers els crims de la dictadura, perquè la dictadura no és només la de la guerra o la fi de la guerra, sinó tot el franquisme fins al darrer moment del franquisme en què es va produir una repressió. I una repressió que després ha seguit, i va seguir, doncs, amb actuació de la policia espanyola, doncs, reprimint amb tortures greus, cosa que no se diu en una societat, en un país que es vulgui dir en aquest sentit democràtic. Doncs bé, en aquest entorn, el govern espanyol es resisteix a voler permetre, doncs, com ja l'ha cridat l'atenció diverses vegades l'ONU, de deixar, en aquest sentit, que els tribunals espanyols jutgin en aquests crims del franquisme. I mentre això no sigui possible, gràcies a Argentina, gràcies a la jutgessa Servini, doncs tenim unes moltes víctimes, molts familiars de les víctimes de la repressió tenen l'esperança posada en Argentina perquè es faci aquesta justícia que l'Estat espanyol es nega a fer. L'Estat espanyol en aquests moments, amb la seva actitud de repressió política, sobretot que viu Catalunya a partir del 2017, s'ha posat a nivell dels estats europeus menys democràtics, com són Turquia, com són Polònia o com és Hongria. Tot i que la Unió Europea es nega en aquest sentit a reconèixer aquest fet, cosa que posa en greu qüestió aquesta pretesa democràcia de la Unió Europea que pretén donar lliçons al món. Mentre la Unió Europea no solucioni aquests problemes interiors, doncs difícilment pot donar lliçons al món, ni menys a Amèrica ni enlloc. En aquest sentit, us volia comentar un fet, diguem, de memòria que lliga Catalunya amb Amèrica. En els anys 20 va venir a viure a Catalunya una persona que era la família de Gonzalo de Reparaz. Aquest Gonzalo de Reparaz era un polític que havia viscut molt de temps a Portugal i que després va ser un polític molt important de la monarquia d'Alfons XIII en el protectorat del Marroc. Era una persona molt influent. Una persona molt influent que, per qüestions polítiques, va topar amb Alfons XIII i va haver de marxar a l'exili i va viure durant un temps a França, també a Suïssa. A Suïssa va entrar en contacte amb catalans, perquè, en aquest cas, Francesc Cambó, que tenia una oficina a Suïssa, diguem, de projecció del problema polític de Catalunya davant de la Societat de Nacions, li va fer diversos encàrrecs en aquesta persona, que de fet era un diplomàtic de molta empenta. Als anys 20 va tornar a l'Estat espanyol i va venir a viure a Catalunya, on es va trobar ben acollit. Aquesta persona que era, diguem, que estava contra la monarquia, doncs a Catalunya va trobar, doncs, amb el catalanisme i el republicanisme, una bona acollida. I a Catalunya el seu fill, Gonçal de Reparaz, perquè firma així, es va començar a avançar amb els seus estudis de geografia. Era ja un geògraf important
i va entrar en contacte amb la intel·lectualitat catalana, amb en Pau Vila, i de seguida doncs, es va integrar a Catalunya, va ser membre del Centre Excursionista de Catalunya, va tenir diversos càrrecs i va escriure diverses obres amb llengua catalana. En llengua catalana hi ha, per exemple, la història dels descobriments geogràfics o un llibre d'una col·lecció que dirigia Pau Vila, que va ser la Plana de Vic. Aquest home, com moltes altres persones, com molts altres intel·lectuals, l'any 1939 es va veure obligat a exilar-se. I hi ha diverses cartes d'ell que s'han conservat de l'any 74 i l'any 78, o sigui, ja feia molts anys que s'havia acabat el franquisme, que ell explicava en aquestes cartes adreçades a amics seus, explicava la seva estada a Catalunya i què havia estat la repressió franquista i aquesta retirada. I ell explica com la Generalitat de Catalunya va desplaçar, diguem, cap a França a tota una sèrie d'intel·lectuals catalans que es van instal·lar a Prada, la vila de Prada, diguem, del Conflent, en el Rosselló. I explica com ell doncs, estava en aquesta ciutat doncs, amb en Pompeu Fabra, que ell va fer classes en aquell moment, clar, que es trobava exilat, es va guanyar la vida fent classes a la filla de, més ben dit, a la neboda d'en Pau Casals, que vivia a Prada, i tenia doncs, contacte doncs, amb en Puig i Cadafalch i altres intel·lectuals que estaven en aquella ciutat. I dona encara, en aquesta carta de l'any 74, dona testimoni del fet que ell diu en aquesta carta, i això ho escriu en portuguès, el fet d'haver escrit en català obres d'història i geografia, diu res de política, crim nefast que m'hagués costat la vida si hagués tingut, que no hagués tingut temps de passar a l'altra banda dels Pirineus. O sigui, que remarca el fet d'aquesta repressió. I en aquest moment, també, en aquest escrit, parla d'una persona que no em diu el nom, però que tirem, el reconeixem en aquest sentit, d'una manera clara, que és, en aquest sentit parla, diu d'un arxiver de Girona que havia escrit obres sobre el temps de l'ocupació francesa i que per no haver volgut marxar, va ser processat i per haver escrit llibres en català va ser sotmès a un consell de guerra i afusellat. I aquest no és ningú més que, en aquest sentit, l'escriptor, diguem, en aquest sentit, gironí, Rahola, Carla Rahola. Això ens dona a entendre, diguem, Gonçal de Raparaz, que havia estat, diguem, tan lligat a la cultura catalana que ell mateix doncs, va parlar, va escriure obres en català, va conservar sempre, i ho explicaven els seus amics, el que havia sigut, diguem, aquesta repressió, que ell se sentia encara català, se sentia lligat a la cultura catalana, i ell parla fins i tot de Mèxic, que va seguir tenint contacte doncs, amb Nicolau Dolver, amb tota una sèrie d'intel·lectuals que van anar a Mèxic, perquè llavors ell, de França, després, un cop acabada la Segona Guerra Mundial, quan es va crear l'UNESCO, va començar a treballar a l'UNESCO i va diguem, anar a parar al Perú, on ell, com aquest geògraf que s'havia format en part a Catalunya, va fer una tasca importantíssima de, diguem, construint la geografia del Perú. Però quin és? Va quedant aquí? No va quedar aquí, sinó que en els darrers anys de la seva vida
els geògrafs catalans joves van tornar a entrar en contacte amb ell, i això va fer que quan va morir tota la seva biblioteca, tot el seu fons de geògraf, passés a Barcelona i es conserva en l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Una altra vegada la seva filla que viu en el Perú actualment, Mari Carmen de Reparaz, doncs va voler que aquest amor del seu pare per Catalunya, doncs la seva obra, el seu arxiu, les seves obres, la seva biblioteca, tornés a Catalunya, d'on havia hagut de sortir d'aquesta manera, diguem, corrent. Però hi ha un altre fet. El fet que entréssim en contacte amb Maria Carmen de Reparaz va plantejar que el seu avi a Madrid, que vivia a Madrid, tenien una gran biblioteca, una biblioteca de 50 volums, 50.000 volums, una biblioteca molt important, més un gran arxiu familiar, perquè aquesta família era una família que venia emparentada del País Basc i d'un carlí, Zumalacàrregui, que en el seu arxiu personal hi tenien el testament d'aquest carlí. Doncs bé, l'any 2009 vam començar, dins de la campanya de recuperació dels documents catalans, també la recuperació dels documents d'aquesta família, que era molt important perquè representaven 60 lligalls de documentació i, per tant, un volum molt important i d'una vàlua importantíssima de correspondència amb polítics, molt d'ells catalans, per exemple, com en Cambó o d'altra gent. Això va suposar, perquè veiem quina és la situació política de l'Estat espanyol, va suposar una lluita que no va acabar fins al 6 de març del 1920, o sigui, 11 anys de pledejar pels tribunals per poder reconèixer, tenir, diguem, aconseguir reconèixer un dret que una llei, que la llei que es va fer de retorn dels papers catalans, doncs aconseguíssim, en aquest sentit, recuperar això, recuperar aquest fons. Diguem, poc abans de quan va arribar aquesta documentació, la primera part, el 2014, doncs també es va dipositar en l'arxiu, aquest arxiu de l'Institut Cartogràfic, i d'alguna manera enllaça aquest personatge, diguem, català, que també va tenir un paper tan important en el Perú, enllaça, diguem, un retorn post-mortem a Catalunya amb la seva obra, amb el seu arxiu familiar, d'on ell va haver de sortir dolorosament perseguit pel fet de que s'havia integrat, diguem, en la cultura catalana, era una persona que escrivia normalment en català i, per tant, això en aquell moment, el franquisme, doncs, li hagués pogut representar, doncs, la mort, el ser jutjat i amb un consell de guerra i ser fusellat. Per tant, em semblava, diguem, que d'alguna manera era interessant posar en coneixement aquest fet que, doncs, lliga Catalunya amb Amèrica, amb aquesta persona, aquest fill adoptiu de Catalunya, un fill, doncs, que va tota la seva vida, doncs, va ser fidel a la denúncia de la persecució política, doncs, que va patir Catalunya a partir del franquisme, doncs, de la llengua i la cultura. I ell, com a membre que se sentia d'aquesta cultura, com a intel·lectual d'aquesta cultura, doncs sempre ho va recordar i ho va explicar, doncs, en els seus amics, en el seu lloc per fer, i per tant va mostrar una gran, diguem, conseqüència amb aquest compromís que va fer, doncs, d'estimació amb Catalunya. Per tant, això és un altre fet, diguem, en aquest sentit de justícia transicional que veiem amb aquests anys tan llargs que es va costar, doncs, de recuperar aquesta documentació, una documentació robada, doncs ens demostra quina és la situació, diguem, feblement democràtica de l'Estat espanyol
i com li costa reconèixer els crims del franquisme. En molts altres països, en els vostres països d'Amèrica, podem veure casos molt més en aquest sentit conseqüents i que se resol d'una manera clara el recuperar la democràcia, compensar les víctimes de la repressió. En l'estat espanyol, avui encara, això no és possible. Tenim l'Estat, tenim la justícia en contra, però bé, de tota manera, lluitem i lluitarem perquè això sigui possible. Moltes gràcies, Josep. Si em sembla, podem passar a la part de preguntes. Sí, sí. Sí. Molt bé, doncs, la part de preguntes és el xat obert i la moderarà, com sempre últimament, en Robert González, també de l'Orfeo Català de Mèxic. Endavant, Robert. Avui no tenim la cortineta de les normes, però les puc... Cati, sí, tenim? Posem la cortineta? Sí, sí, endavant, Santiago. Aquestes tan estrictes? Sí. Que sempre fem cas al peu de la lletra? Posem-la. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu. 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Doncs ja heu escoltat les normes. Moltíssimes gràcies al Josep Cruanyes. Ara feia molts anys que no el veia. Vam coincidir a la plataforma pel dret de decidir, fa molts anys. Sí. Quan hi havia també la Carme Forcadell, i etcètera. Mm, I m'alegro molt de veure't i de veure que continues lluitant, com sempre, per la justícia. Llavors, passem a la primera pregunta, que ens anem cap a Argentina. Mercè, endavant. Molt de gust, senyor Cruanyes. Bon vespre. Curtet, jo vull saber en què estat està el tema dels papers de Salamanca. Tot i que s'ha aconseguit, a força de molta lluita, que tornin alguns documents, com està tot el tema? Gràcies. En aquest moment hem aconseguit que tota la documentació que es conservava, perquè molta va ser destruïda, les que es conservava d'entitats, partits polítics, entitats culturals i de persones particulars, tota aquesta documentació ja hem aconseguit retornar-la a Catalunya i en més del 90% s'ha retornat. I s'està fent un gran esforç, doncs, per la documentació que queda, localitzar els hereus, els descendents d'aquestes persones o d'aquestes entitats per poder-los retornar. L'únic que en aquest moment falta és documentació de la Generalitat referent a justícia, ordre públic, a 47 ajuntaments catalans que tenen diversa documentació, alguns molts, els altres molt poca, i després una documentació de la Generalitat que ha sortit, que s'ha localitzat a l'Arxiu Militar d'Àvila i que demostra el fet que evidentment va ser l'exèrcit a ocupar Catalunya, doncs, que va requisar i va saquejar moltes dependències de la Generalitat de Catalunya. Esperem de tota manera que aquesta part petita, però que encara falta, doncs, aconseguir-la aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Anem cap a Barcelona, Rosario. Endavant. Moltes gràcies, Robert. Moltes gràcies, senyor Cruanyes. Fa poc va sortir una notícia en el diari El País que titulava «El gobierno abre un resquicio para juzgar los crímenes de la dictadura por lesa humanidad». Sona a fum. Sí, és absolutament fum. És absolutament fum. Perquè deien d'introduir en la llei
una declaració, cosa absurda en una llei, que digués que les lleis s'havien d'interpretar pel que fa als drets humans d'acord amb els tractats internacionals. Això ja ho diu l'article 10 de la Constitució espanyola i els tribunals espanyols en fan absolutament cas omís. O sigui que de resquicio absolutament res de res. O sigui, en aquí, si el govern espanyol el que vol és que es jutgin els crims del franquisme, el que s'ha de fer, com es demana per diversos partits, és que s'anul·li la llei d'amnistia en el que fa referència en els crims de l'ésser humanitat. Fa gràcia que en aquest resquicio que deien parlen de que els tribunals admetin la imprescriptibilitat dels crims de l'ésser humanitat. Doncs bé, és una cosa absolutament que fa, diguem, empipar, perquè el govern espanyol és un dels pocs estats del món que no ha signat encara la Convenció de la imprescriptibilitat dels crims de guerra i dels crims de l'ésser humanitat. Una llei, un conveni que va ser de l'any 1968 i que va entrar en vigor el 1970. O sigui que quan es va acabar teòricament el franquisme, estava, i l'estat espanyol no l'ha volgut signar, o sigui que fa gràcia i, més ben dit, fa indignar que juguin amb les paraules per no fer res. O sigui, sabeu allò de l'obra de Shakespeare? Molt soroll per no fer res? Doncs és això. Moltes gràcies, Josep. Anem cap a la Catalunya Nord. Patrick? Sí. Sí, bon vespre a tothom. Es parla sobre la memòria que l'estat espanyol no fa gaire o fa facilitat respecte a la memòria, però com que es pot esperar d'un estat quan una part significativa de la seva representació política, concretament Partit Popular i Vox, va fins a negar que a les Amèriques va haver-hi colonització, que va haver-hi un genocidi i que fins i tot els pobres americans haurien d'estar agraïts a la presència espanyola. Vull dir, com ho jutges això? Que al final, si per fer memòria completa que es pugui concretament dels fets de la guerra civil, no s'hauria també de fer una prèvia sobre la història d'Espanya i que si fins i tot a la dreta va fins a glorificar la colonització, fent negacionisme dels crims a les Amèriques, que no es podrà tenir una memòria històrica de debò sobre els fets de la guerra civil. No, és evident. I que, i que fins i tot t'ha afegit que a Espanya, per la part de la dreta i part del PSOE, està sempre als primers rangs per recusar tots els contestats dretans de les Amèriques. No, no, és evident que, a més, hi ha un fet que és significatiu, que és que el que en diuen la Diada Nacional Espanyola és el dia 12 d'octubre, que és precisament el que es conserva l'aniversari de la conquesta, de l'inici de la conquesta d'Amèrica, dels pobles americans. Per tant, en aquest moment, la majoria de països del món doncs, reconeixen aquest genocidi dels pobles d'Amèrica i el saqueig econòmic que es va produir en els pobles d'Amèrica, i jo, com a historiador, encara de vegades m'he hagut d'indignar per historiadors espanyols que intenten justificar que la presència de la cultura espanyola davant dels salvatges d'Amèrica, encara ho defensen, doncs els hi van transmetre en aquest sentit una lliçó
una aportació cultural, doncs, de governança, d'organització, una aportació de governança al que era, era una governança per l'ocupació, pel genocidi, per la persecució d'aquests pobles i pel saqueig de les riqueses d'aquests pobles. És evident que això no pots, no es pot plantejar. De la mateixa manera que Espanya té, ara, per exemple, abans parlàvem d'Àfrica, doncs en la guerra d'Àfrica, Espanya va utilitzar, durant els anys 20, va utilitzar gasos, diguem, en aquest sentit, mortífers, i contra el poble amazic, diguem, contra el que lluitaven. I, malgrat s'ha demanat diverses vegades, sempre el Congrés dels Diputats, amb el vot, aquí hi ha una qüestió, si això es manté, si això es manté aquesta posició de l'Estat, no només és perquè hi hagi el PP i Vox, sinó perquè el Partit Socialista, a l'hora de, diguem, d'evitar iniciatives de condemna d'aquests fets, voten amb aquests partits, voten amb la dreta. Per tant, formen part d'un estat, que es basa, doncs, un estat colonial, un estat que es basa en la violència i que, en aquest moment, al segle XXI, encara no vol reflexionar sobre els crims i sobre les brutalitats que, doncs, ha fet amb aquest colonialisme espanyol, Amèrica i allà on ha passat aquest colonialisme. Tens tota la raó. Gràcies, Josep. Xavier, Elias, des d'on ens visita? Hola, des d'Equador, estic a Atacames. Endavant, Xavier. Bueno, com has dit, em dic Xavier Elias, no pertanyo a cap organització. Vaig coincidir amb tu, amb Josep, amb Pep Proalles, a la plataforma, a alguns actes de la plataforma pel dret a decidir, tot i que jo no formava part del dret a decidir, i després en alguns actes de la Coordinadora Nacional per la Consulta, vaig estar a la Comissió Permanent, i després quan va es fundar l'Assemblea Nacional Catalana també vam coincidir una miqueta algunes vegades en alguns actes. Jo la pregunta que anava fent, encara que sembli sortir una miqueta del tema, és com valores la situació actual del procés. I per no treure del tema judicial, que és el que tu has vingut a donar a aquesta conferència, seria una miqueta també els exiliats tenen alguna solució en la justícia, diguem-ne, universal o internacional per refugiar-se d'alguna manera, encara que Europa, evidentment, com has dit, doncs, mira cap a una altra banda i fa una actitud realment penosa. Aquesta seria la meva pregunta. Gràcies. Bé, contestant-te amb aquest aspecte primer que has dit, referent a la justícia i referent als exiliats, evidentment els exiliats, sort n'hi ha primer de l'exili i sort n'hi ha de la justícia d'aquests països. Perquè malgrat molt, malgrat tot, diguem, mentre a l'Estat espanyol la justícia és una justícia que no és independent, sinó que està únicament al servei dels objectius de l'Estat, diguem, d'un estat violent que no es basa en la democràcia, en escoltar la voluntat del poble, sinó que es basa simplement en uns principis que són els mateixos que tenia el franquisme, d'una ala grande i libre, imposar-les com sigui per la força, doncs en aquests països sí que hi ha democràcia. Fins i tot, per exemple, i això ho hem vist a Alemanya mateix, quan l'Estat espanyol, doncs, el president Puigdemont, doncs, el va fer detenir en allí perquè va fer l'euroordre perquè el detinguessin i el deportessin, doncs, en aquell estat, doncs, els tribunals van analitzar la situació i van veure que tot allò que se li imputava eren, diguem, delictes polítics i que, per tant, no podien ser mai objecte d'una extradició. I, per tant, en aquest sentit, fins i tot es va produir allà una anècdota, que no és anècdota, que el ministre d'Interior, diguem, de la policia espanyol, va dir que condecorava en el ministre del LAN que on havien detingut en el president Puigdemont. I el ministre es va indignar, els hi va retornar, i va dir que ells estaven al servei de la justícia, no estaven al servei de cap causa política, i per tant que això, doncs, era impropi. I això ens demostra què és l'estat espanyol, i què és la justícia, què és la policia,
i la seva actuació. En aquest moment, en l'interior i seguint amb aquest aspecte de la justícia, veiem com, mentre l'Estat, els grans tribunals, el Tribunal de Cuentes, el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, el controlen, diguem, el controlen des d'un punt de vista de la fidelitat política, els altres tribunals no. I veiem com molts imputats, centenars de ciutadans que estan imputats per diverses qüestions simplement de dret de manifestació o d'expressió, doncs molts d'aquests van sent absolts pels tribunals i, per tant, això porta en aquest sentit amb una contradicció i està portant, doncs, un refermament del moviment polític que no ha de defallir perquè aquesta repressió, diguem, és una repressió bruta que, des d'un punt de vista, diguem, polític, la guanyarem, doncs, amb un moviment democràtic i antipolític, perquè d'alguna manera es demostra que en un estat d'aquesta manera, en un estat que té aquest funcionament antidemocràtic, no es pot viure, no es pot viure. I, per tant, necessitem crear un estat lliure i democràtic de veritat. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí, ens quedem a Ecuador, anem cap a Quito. Bé, jo en tindria més d'una, però... Endavant. Ja n'has parlat una mica abans, però què en penses de la nova llei de memòria històrica? La nova llei de la memòria històrica, l'any 14, un relator de les Nacions Unides, Pablo Vedegrave, va venir a l'Estat espanyol i va fer una llarga llista de qüestions que l'Estat espanyol no havia fet en l'àmbit de la reparació, justícia i veritat. Doncs bé, aquesta nova llei torna a ser una altra vegada paraules. I hi ha una cosa molt significativa, per exemple, que hi ha un dels primers articles diu: tot el que planteja aquesta llei i els reconeixements que dona aquesta llei mai donaran lloc al dret dels ciutadans a rebre una indemnització. És ben significatiu. Tots símbols. Res de judicis, res de justícia. Es crea una fiscalia per fer bonic, perquè no la fiscalia en principi és per promoure processos judicials i aquí serà simplement per fer una mena d'informes dels crims del franquisme, però això no serveix de res. I no s'anul·len els tribunals franquistes, l'Estat encara no és capaç de dir que els tribunals franquistes eren il·legals, que es van muntar en contra de la legalitat republicana, que era la legalitat democràtica vigent, Això l'Estat espanyol encara no... D'això. Ni es vol reparar els greuges que es van fer a molts ciutadans incautant els béns a ciutadans, a entitats. L'Estat espanyol, els únics que se'ls han retornat béns incautats són els sindicats i en els partits polítics, i encara. Però la ciutadania, les entitats culturals, els ateneus, que van ser, molts d'ells van rebre les incautacions, ningú els hi fa. La llei només preveu que facin una declaració, que diguin sí, pobres, els hi van incautar els béns, però desconeixent que l'Estat és el responsable i és l'Estat qui ha de donar resposta en aquests perjudicis, en aquestes incautacions que van rebre moltes persones, i moltes persones, segurament, que les seves famílies viuen a Amèrica, perquè moltes d'aquestes famílies van anar a l'exili, els béns que van deixar enrere van ser incautats, van ser venuts de mala manera per part de les autoritats franquistes, i això és l'hora que es faci. Per tant, els punts essencials d'una veritable llei de memòria, de reparació efectiva de les víctimes dels crims del franquisme, l'Estat espanyol no està disposat a fer-ho. Està disposat a paraules, a donar diplomes, a donar
a dir paraules boniques, però gairebé res més. Sí, sí, de fet em sorprenia que acabo de llegir del ministre Bolaños, no? Però diu que no hi ha cap canvi, que el que es podrà fer quan entri en vigor la llei de memòria democràtica és el que ja es pot fer des del 2002. Clar, és que no volen fer res, o sigui, no volen fer res. Fins i tot això que abans la Rosario comentava d'aquesta notícia que va sortir fa un parell ahir, que deia un resquicio per a què puede abrir l'enjudiciament, era pura una declaració, ja ho he dit abans, una pura declaració de paraules de res, però és que ells mateixos ja ho reconeixen, eh? Ja ho reconeixen. Jo me'n recordo quan es va fer l'última llei, l'anterior llei de memòria, la vigent actualment, una de les qüestions que es discutien era l'anul·lació dels processos franquistes. I es demanava que per que s'anul·lés, que es fes una a la llei, es decretés la nul·litat d'aquests processos, o també que es digués que el fet de ser un procés polític hi hagués la possibilitat que s'obrís un procés d'anul·lació en els tribunals. I vam fer una reunió amb en Joan Tardà i jo en el Ministeri, en les Corts Generals, una reunió feta amb un ministre, amb el ministre de Relacions amb les Corts, que es deia Camaño, i li vam plantejar això. I ens van dir que ells no pensaven fer res, que només declararien il·legítims aquells tribunals, i li vam dir, escolti, il·legítim no vol dir res. O un tribunal o és legal o no és legal. I, per tant, si és il·legal, doncs les sentències que fa són nul·les. I va dir no, que ells farien això, i que els tribunals ja interpretarien que aquesta paraula il·legitimitat podia ser una base per anul·lar aquests processos. Doncs això no va ser així. I no va ser així, i l'únic que va fer un pas va ser el 2017 al Parlament de Catalunya aprovant la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme, que va anul·lar el més de 66.000 processos que hi havien hagut a Catalunya a la fi de la Guerra Civil i durant el franquisme, i publicar tota la llista de les 66.000 persones que havien patit, moltes d'elles, doncs, condemnes a mort. Això és l'única cosa que s'ha fet positivament per part del Parlament, però l'Estat no està disposat a fer res, només que no vagi més enllà de les paraules. Molt bé, moltes gràcies, Josep. Encetaríem, doncs, un segon torn de preguntes. Tot i que ja sabem que és una mica tard a Catalunya, però bueno, crec que el tema té interès, i si hi ha alguna pregunta més, doncs li donarem pas. Tornem cap a Barcelona. Rosario? Gràcies, Robert. Dins de tota aquesta situació, sobretot la situació històrica que ha viscut Alemanya, a mi m'estranya que no hi ha estat precisament Alemanya la més contundent i la més severa amb Espanya. És com si tots miraren una altra banda i es deixessin que Espanya fes el que vulgui. Això no ho entenc. De fet, hi ha una qüestió que Europa hauria de ser conscient, que és que quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, tota Europa va mirar cap a una altra banda. I l'únic país feixista que quedava, que era Franco, l'Espanya, doncs el van deixar viure, perquè a ells ja els hi va interessar. I, per tant, el fet que nosaltres patíssim 40 anys de dictadura, en bona part, és culpa d'Europa. O sigui, Europa no només té, diguem, a la seva memòria com a fets contraris als drets humans i a la repressió política, el fet de la persecució nazi dels jueus i de les persones que van ser en els camps de concentració, sinó que van permetre, Europa va permetre, durant els 40 anys del franquisme, que això passés. Sembla que Europa segueix sent el mateix. I llavors, en aquest sentit, hi ha una diputada alemanya, ara no recordo com es diu, que és del sector dels Verds, que dins del Parlament alemany, dins del Bundestag, ara no sé si torna a ser diputada, però era diputada fins a la darrera legislatura, plantejaven la Comissió de Drets Humans trencar una qüestió, que sembla que Europa
parteix que dins d'Europa es respecten els drets humans i només critiquen a la resta del món. I ella el que el plantejava deia, bé, és que el fet de que es protegeixin els drets humans hem de revisar els països europeus i penalitzar-los quan es vulnerin aquests drets humans. No partir de que a Europa això es fa perquè no és veritat. Ara sembla que en Polònia i Hongria doncs diuen, però bé, està passant el mateix que passa a Polònia i Hongria i els mateixos desafiaments dels tribunals constitucionals, dels tribunals constitucionals de Polònia i Hongria respecte a la Unió Europea ho està fent el Tribunal Constitucional Espanyol. I, de moment, Europa calla. I, per tant, Europa té un greu problema perquè difícil, no serà, i si van així cada vegada serà menys, no serà un lloc, un estat, diguem, o una unió d'estats que es caracteritzi per la defensa i la protecció dels drets humans. Moltes gràcies, Josep. I seguim amb aquest segon torn. Patrick? Sí. Per tornar a Amèrica i relacionant a Espanya, per exemple, diumenge hi ha l'accent a Xile i està, malauradament, en bona posició un candidat que es diu José Antonio Kast, candidat de l'extrema dreta, obertament de pinochetista. Però quan es descriu la situació de Xile, s'oblida descriure-la, es descarta sovint, intencionadament, crec, que la coalició principal de dreta, la de l'actual president Piñera, té el seu sí. Dos partits principals, Unió Democràtica Independent i Renovació Nacional, a qual pertanya o pertanyava Piñera, que cada un tenen un sector pinochetista, una mica com el Partit Popular, que va ser fundat per un exministre de Franco. Què et sembla que aquest retorn, aquesta resurrecció d'una extrema dreta i amb un afebliment d'una dreta que amb arrels pinochetistes que cosa que potser en algun moment podria passar en l'estat espanyol amb un partit Vox que, segons com acaba evolucionant el Partit Popular, podria fer el seu pas sobre el Partit Popular. Sí. No, aviam, és evident que els països, diguem, que com l'estat espanyol o com Xile han patit llargues dictadures, és difícil, o sigui que si no hi ha una acció política molt contundent, que la democràcia s'acabi consolidant. I per això, doncs, en aquests països segueixen mantenint-se, com en el cas de Xile que dius, que explicaves, doncs, aquests partits amb rèmora pinochetista, i el mateix passa a l'estat espanyol amb partits doncs, que tenen darrere el franquisme. Però de vegades, ja dic, jo en aquest sentit el cas de Xile no el conec a fons, però de tota manera, en el cas de l'estat espanyol sí, aquest sorgiment dels partits de dreta també en bona part és culpa per el partit majoritari del que seria l'esquerra, teòricament, que actua moltes vegades amb poca decisió d'actuació democràtica i en aquest sentit el que fa quan actua d'aquesta manera feble democràticament és avalar i donar peu en aquests partits d'extrema dreta. O sigui, jo, per exemple, una de les qüestions quan nosaltres discutíem el retorn dels papers de Salamanca, recordo en unes reunions amb el Ministeri de Cultura que ens deien, diu, tenéis que contentaros con la documentación de la Generalitat.
però els particulars no. Diu, no hemos de abrir el melón. I els deia, us equivoqueu. El que hauríeu d'estar vosaltres interessats és que tota la gent de tot l'Estat pogués recuperar la seva documentació requisada, que seria en aquest sentit un reconeixement i una gran campanya de fer justícia d'un fet franquista i, per tant, fer propaganda antifranquista. I això mai ho han volgut fer. I llavors s'aliaven amb els plantejaments dels partits de dreta de Salamanca i de Castella, i al final, quan es posen amb els seus plantejaments, el que fan és abonar la dreta. I, per tant, doncs, aquesta és la situació. Ja dic, no sé si és la situació de Xile en aquest sentit, perquè no ho conec, però és l'exemple de democràcies febles. De democràcies febles on moltes vegades els partits d'esquerra, que haurien de ser els primers, diguem, democràtics, són de conviccions feblement democràtiques. Gràcies, Josep. I ja les últimes preguntes. Anem un altre cop a cap a Ecuador. Cristian? Hola, altre cop. Bé, veig que realment estàs implicat tant en la lluita contra la repressió històrica com en la lluita contra la repressió actual, no? Perquè tinc entès que ets el president de la Caixa de la Solidaritat. Hi ha un vincle absolut, no?, entre la repressió actual i l'històrica, això és evident. Ens podries explicar una mica la tasca de la Caixa de la Solidaritat que s'està fent, quantes persones esteu atenent i la funció que té, també, no? Perquè sí. Ens dediquem a pagar, potser no. No. Evidentment, la Caixa de Solidaritat, diguem, es crea per, doncs, es va crear quan el Tribunal de Cuentas va començar a imposar unes sancions, o fer unes consignacions d'unes quantitats astronòmiques de milions d'euros. Llavors es crea. Però en el moment en què l'any 18, en el moment en què vaig entrar a l'Assemblea Nacional Catalana, vam voler fer un replantejament, perquè en aquell moment es va veure que la repressió no només anava contra el govern, sinó que anava contra milers de ciutadans. I llavors el que vam dir és que aquesta Caixa de Solidaritat havia d'atendre a tots aquests ciutadans, doncs, que eren represaliats, aquests que es compta 3.000 i escaig de ciutadans que són sotmesos a processos polítics diversos. Perquè tota lluita política que ha de fer front a una repressió necessita d'una eina, doncs, que pugui atendre a les persones, doncs, que són represaliades i que són sotmesos a procediments judicials o que se'ls imposen greus multes. I en aquest sentit, penseu una cosa, en aquest any que estem fent, fins a aquest moment hem atès, ja anem cap a 300 persones que hem atès, en diversos graus, en diverses situacions, però hem atès això. I amb tot el temps, des de l'any 2017, que es va crear la Caixa de Solidaritat fins ara, s'han recollit més de 17 milions d'euros. O sigui que és una barbaritat. És una barbaritat i demostra la mobilització de la ciutadania, perquè penseu que la major part de les aportacions són petites aportacions. Són aportacions que potser fan de 50 euros, de petites aportacions. O sigui, no hi ha grans aportacions que es facin. I, per tant, en aquest moment, el compromís de la Caixa de Solidaritat és amb el suport de tota aquesta ciutadania, molts d'ells joves, molt més gent de tota mena, que, doncs, són imputats per la policia, sobretot perquè a partir de l'aplicació del 155 i la supressió de l'autonomia a Catalunya durant aquell temps, s'ha notat que en les policies, tant les policies locals com moltes vegades la pròpia policia de la Generalitat, aplica sistemes no democràtics, diguem, d'imputació de delictes sense cap mena de prova, com de fet fa copiant el que fa la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. I en aquest sentit, la feina de la Caixa de Solidaritat és, a través d'aquests diners que la ciutadania ens posa a les mans,
doncs, donar suport a aquesta gent doncs, que són objecte de repressió. Gràcies, Josep. I tenim una altra pregunta de la Rosario. Endavant. Què fem amb la llengua? Què fem amb la llengua que és la columna vertebral de la nació catalana i gran part dels autòctons han comprat el parany del bilingüisme? Sí. Jo penso que en la llengua, durant un temps, durant aquests darrers 10 anys, quan de vegades parlem i diem que nosaltres tenim una autonomia i aquesta autonomia de governar, una de les responsabilitats del govern de la Generalitat hauria d'haver estat present, diguem, i tenir una acció en defensa de la llengua catalana i sobretot la implantació i els problemes de la implantació social que hi poguessin haver i donar resposta a això. I això no ha estat així. I ara, en aquest sentit, en aquest moment, tothom es dol i diu que doncs, s'ha de fer una reacció. Aviam, el que d'alguna manera s'ha anat imposant i s'ha de capgirar és aquesta actitud, diguem, sotmesa de molts catalanoparlants. Jo, per exemple, ho veig amb els tribunals. Jo des que vaig acabar la carrera de dret, no he fet ni un judici en castellà. No n'he fet cap. I em trobo amb companys que diuen no, però és que el jutge, si parla castellà, si no parla castellà... I que, escolta, es té una actitud feble. Jo sempre dic, escolta, jo tenim dret, jo el faig, no demano perdó, no demano permís per fer servir la llengua, perquè si partim de que hem de demanar perdó o hem de demanar permís, vol dir que acceptem una situació de submissió. I quan actues d'una manera clara, i això davant dels tribunals, que és un ambient, podríem dir, hostil, podria ser... Doncs jo no m'hi he trobat mai amb problemes. No m'hi he trobat amb tots els anys que he fet. O potser m'he trobat amb algun petit problema, però potser amb tots els anys han sigut un o dos. I per tant, no anem malament, sinó en aquest sentit no som conscients i tenim la consciència de que part de la nostra identitat, part del que és el valor del nostre poble, és... La nostra llengua és l'element que podem plantejar davant del món i el que ens fa diferents i els que ens caracteritza davant de tot arreu i que aquest valor l'hem de compartir amb tothom. O sigui, no perquè una persona, sobretot ara, doncs, no sé, que a Catalunya hi ha molta gent doncs, que ve de països, d'Amèrica, d'altres països, no perquè... veiem una persona doncs, que té caràcters asiàtics o té caràcters, podríem dir, de sud-americà, d'algun poble de Sud-amèrica, etc. Doncs hem de pensar que aquella persona no sap català, perquè si parlant, aquesta gent l'aprendran i moltes vegades dificultem que aquesta gent l'aprenguin, perquè de vegades fan classes, fan cursos de català, i després es troben que ningú els en parla, i clar, evidentment, difícilment sabran la llengua si això no és. Això hem de fer un esforç grandiós, jo penso que en aquest moment, podríem dir, amb la lluita pels drets polítics de Catalunya, el defensar la llengua és un element bàsic amb el que ens hem de fer molts esforços i sobretot de convenciment i de canvi d'actituds. De canvi d'actituds, que és bàsic. Vull dir que hem de capgirar aquesta situació. Hem de fer tots els esforços possibles per capgirar-ho. I ens quedem a Catalunya i tenim una pregunta de l'Enric Larreula. Endavant, Enric. Se'n sent? Sí, oi? Sí. Sí, sí. No, referent a això de la... Hola, Pep, què tal?
Referència de la llengua, només volia comentar que fa poc he sortit el llibre Llengua i República del grup Koiné, que som una colla de lingüistes que ens hem anat trobant al llarg del temps, i vam redactar un manifest, el vam manifest a favor de la llengua per una normalització de la llengua catalana, i ara darrerament ha sortit el nostre llibre on tot això ho exposem, ho comentem, diem com, en quina situació estem, com hi hem arribat i com ens en podríem sortir. Tot això ara, bé, ho expliquem, ha sortit el llibre i n'estem fent presentacions allà on podem, en els llocs o en les ciutats, així a efecte de crear una mena de moviment ciutadà que prengui consciència això de la feblesa que ens auto... nosaltres mateixos ens fem febles no parlar en català. Tenim por d'usar-lo davant d'un altre. Eh? I una mica és això. Senzillament, com que ara parlàveu, com que la Rosària ha tocat aquest tema i com que en Pep Cruanyes en respon, ara jo senzillament volia afegir que ha sortit el llibre nostre on justament exposem tot aquest tema, que és realment gravíssim. Sí, molt greu. Sí. Era això el que volia dir. I felicitar-vos a tots. No, felicitar-te a tu també per l'aportació que feu des d'aquest grup Koiné, en aquest sentit, vagi en concret amb aquest llibre, perquè aporteu elements d'anàlisi, de debat, més enllà de vegades de debats absurds que es fan que no porten enlloc, doncs de cara doncs, a qüestions efectives. Eh? Sí, sí. Molt bé, doncs anem acabant. Des de la meva perspectiva, anem cap al veí de dalt, Estats Units. Endavant, Oriol. Hola, bona tarda. Soc Oriol Roig i soc del Casal Català d'Aragó. Em sentiu? Sí. Sí. Respecte a la caixa de solidaritat, heu notat diferència envers els tribunals espanyols en què les penes siguin més altes un cop han vist que hi havia tota aquesta solidaritat al darrere, o si fa no fa es manté, diguem que, com havia estat en un principi? Si comptem el Tribunal de Cuentas, que no és pròpiament un tribunal, sí que es veu claríssimament que, com que jo sempre dic que el Tribunal de Cuentas és semblant, la repressió política normalment té dues potes, la judicial i l'econòmica, que intenta doncs, posar greus sancions, greus multes per arruïnar. Els franquistes tenien els tribunals de responsabilitats polítiques que feien aquesta feina. Ara l'actual Estat ha trobat un organisme que no feia aquesta feina, però li fa fer, que és el Tribunal de Cuentas. I el Tribunal de Cuentas comença amb una causa pel procés per el 9-N, la primera consulta que es va fer per la Generalitat. Després segueix l'1 d'octubre. I després, com que hem vist que les quantitats que es feien consignar des de la Caixa de Solidaritat es posaven, jo estic convençut que han dit, bé, doncs ens inventarem una altra. I s'han inventat doncs, la causa aquesta d'exteriors, que és una absoluta... Bueno, totes les altres eren una barbaritat, i aquesta encara més, perquè simplement és penalitzar l'actuació política en funció d'unes idees. Qui diu que s'ha d'actuar d'una determinada manera o no, això, quan els tribunals fan aquesta censura, estem davant d'una situació inquisitorial i, per tant, jo tinc la impressió que en aquest cas sí que hi ha hagut això. Però després hi ha una qüestió. Els tribunals, en general, han imposat, amb un grau menor, de vegades amb altres tribunals inferiors, han imposat quantitats, diguem, de pretesa responsabilitat civil que han reclamat de vegades els policies d'una manera absolutament arbitrària. Les quantitats que s'imposaven aquestes, en els procediments normals, aquestes quantitats haurien estat més baixes. I això demostra, diguem, el fet aquest, diguem, que l'aparell judicial espanyol s'ha conjurat amb la repressió política i amb voler aixafar l'independentisme, diguem, judicialment i econòmicament. Però sí, jo penso que sí.
que d'alguna manera... De tota manera, és aquelles situacions que, evidentment, malgrat això, doncs, clar, hem de donar resposta. Hem de donar resposta, però no resposta política. No simplement de pagar, sinó de, primer, que les persones afectades no quedin arruïnades i, per tant, els hi donem suport, però de tota manera fer-ne una lluita política denunciant el fet. S'ha de denunciar què representa tots aquests processos del Tribunal de Cuentas. Jo sempre he dit que s'ha anat a la ONU a plantejar vulneracions de dret, però que no s'ha anat a la ONU a explicar la repressió econòmica, que és monstruosa. I també és una eina de repressió. El Tribunal Europeu de Drets Humans de vegades ha parlat això de la repressió judicial, que es fa per desincentivar l'acció política i l'acció democràtica, doncs, evidentment, té una eina brutal, que és aquesta repressió econòmica. Doncs ara sí, anem acabant. Jo, només un apunt. Jo una pregunta del Martí, perdona. Sí, només que pel tema, perquè és... Hi ha quantitats doblades, veritat, amb la... consignades pel jutjat, sí, 13... Sí, sí, exacte. Sí, perquè en les, diguem, les causes hi ha una causa, podríem dir, administrativa en el Tribunal de Cuentas i una causa judicial en el jutjat 13. I es van fer consignar les quantitats, pels mateixos fets, es van fer consignar quantitats per respondre amb un i l'altre. Estan doblades, que això és una barbaritat absoluta. Suposant que un tribunal reclami una quantitat perquè s'hagués malversat, cosa que no és, unes quantitats, el que pot fer el tribunal és fer consignar aquell import, però no fer el doble. I és important perquè els tribunals juguen amb això. I mentre la reclamació d'aquesta quantitat que s'ha doblat, perquè nosaltres demanem, doncs, que es torni, es retorni, que estem parlant de gairebé 4 milions d'euros, no parlem d'una quantitat petita, 4 milions d'euros. Doncs, mentre reclamem això, per altra banda, el tribunal, diguem, van molt lentament a resoldre, quan van absolutament ràpidament, quan el Tribunal de Cuentas per exteriors va fer consignar, va donar 3 dies només per consignar aquelles quantitats, que llavors es van fer amb uns avals, posant unes finques, etc., per respondre al cop. És, podríem dir, la pròpia actuació dels tribunals és, en aquest sentit, d'aquesta doblat, es veu claríssimament, és una actuació contrària a les lleis, contrària a qualsevol principi de dret i només amb una voluntat de fer el major mal possible. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja anem acabant. Tornem cap a Mèxic amb el meu company, Martí Ferran. Endavant. Moltes gràcies, Robert. He tingut problemes amb el meu internet i no he pogut escoltar tota la secció de preguntes. Aleshores, si ja t'han fet aquesta pregunta, perdona. Però el que et volia preguntar és un fet que una de les principals fortaleses d'un estat és el seu sistema jurídic. Sense un sistema, si la gent no confia en el sistema jurídic d'un país, doncs hi ha un greu problema. A Catalunya no es confia ni en el sistema jurídic català ni en l'espanyol. Aleshores, si Catalunya fos independent, què es podria fer o què es tindria que fer més bé perquè la gent tingués una altra vegada aquesta confiança en el sistema jurídic català? En aquest moment, podríem dir, de sistema jurídic català, de fet, no n'existeix perquè és forma part del sistema jurídic espanyol i té tots els vicis. Si es tingués la independència, una de les coses bàsiques que s'hauria de fer és muntar un poder judicial veritablement independent. O sigui, una democràcia no és democràcia si els tribunals actuen políticament. Els tribunals han d'actuar, diguem, en defensa dels drets, en defensa de la legalitat, però no amb una acció política com actuen actualment els tribunals espanyols. I amb això hi té una greu, diguem, defecte tot el sistema de selecció dels jutges. La selecció dels jutges i la selecció dels càrrecs dels jutges es fa d'una manera políticament i, per tant, aquests tribunals... El que acaben fent és, coordinadament, com en una resolució de les Nacions Unides van dir, coordinadament amb els diversos, amb la Fiscalia, per exemple, la Fiscalia també és tremendament política, doncs, i l'actuació de la policia, que també d'una manera no independent,
doncs, fan, i amb això, amb una república catalana, doncs, això seria bàsic, el primer que s'hauria de fer, d'aconseguir que la justícia veritablement fos independent, perquè és essencial per la vida de la ciutadania en una societat lliure i democràtica. Doncs estem arribant al final. Tingues en compte que aquí, com són 7 hores menys, clar, tu estàs molt més cansat que nosaltres. Jo només... per mi has estat sempre un gran referent de l'independentisme civil, no? De la societat civil com a protagonista del moviment independentista. I vull insistir una mica en la pregunta que ja t'han fet. Com valores la situació actual? Com anem, diguem-ne, en el procés de lluita cap a la independència? En aquest moment, jo diria que s'està superant una situació una mica de desconcert respecte al que va ocórrer, doncs, a partir del 2017. Un desconcert per part de... I jo diria que aquest desconcert ha estat més superat per part de la societat civil que no per part dels partits polítics. I en aquest moment penso que l'esperança és que el moviment cívic de les diverses entitats, de l'ANC, de l'Òmnium, de milers d'entitats que donen fortalesa a la nostra societat, aquest moviment s'ha d'enfortir i jo penso que es va enfortint perquè és l'esperança per seguir endavant, superar, ja dic, superar més enllà d'aquesta situació una mica d'aturada. I pensar, clar, de vegades es parla molt de que si no hi ha unitat, es parla molt d'ampliar les bases, d'ampliar el suport de l'independentisme. L'ampliació del suport de l'independentisme s'aconsegueix, diguem, actuant aquest moviment, posicionant-se aquest moviment, és l'única manera, diguem, de poder seguir tirant endavant. Vull dir, aturar-nos no fa res més que afeblir-nos, que és el que pretén. O sigui, la repressió política pretén aturar-nos. Per tant, jo penso que en aquest moment, doncs, potser no tan ràpidament com voldríem, però penso que anem en camí de que la societat civil s'està convencent de tirar endavant. Ara hi ha, no sé, iniciatives com el Consell de la República que s'estan fent, que no deixen de ser iniciatives que van teixint, diguem, organitzativament la societat civil. Calen ara iniciatives d'actuació per anar avançant. Doncs moltíssimes gràcies, Pep Cruanyes. Cristian, què? Tu ets de Castellers i off the record? Tot de Castellers, sí. Moltíssimes gràcies a Pep, Josep. Ha estat molt, molt interessant i bé, doncs aquí és casa teva. Ja ho saps. T'anirem convidant. Gràcies a vosaltres i salutació a tot el món, arreu de tots els països que m'escolteu. Moltíssimes gràcies. I bé, jo us volia convidar a la sessió de la setmana que ve, que serà amb la Fran Camasso, la gran cantautora de l'Alguer. A veure si també us hi afegiu tots. Doncs, toc de Castellers! Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.